a la part central de la comarca trobem la vila de Sant Mateu, travessada de nord a sud, drenant les àvies, els barrancs i rierols de Farquell, Palau, Coma i Piquis, cap a la Rambla de Cervera. A Sant Mateu, ciutat rellevant de la comarca i centre històric del Maestrat, vam tindre la sort de conèixer a l'entranyable Pilar La Gràcia, de molt bon humor i gran apassionada dels costums i la música tradicional del seu poble, va compartir amb nosaltres dades i curiositats del folclore santmateuà i dels músics que formaven l'antiga rondalla de Colau. Segons ens explicava la senyora Pilar, els balls més populars del poble eren el ballà i la xota, però molt més característic era el fandango. Ella recorda que la seva mare i les seves ties, com era propi en altres temps, ballaven el fandango, però de manera popular, és a dir, sense fixar un ordre de passades. La mateixa Pilar ens va parlar de l'antiga rondalla de Colau, que interpretava aquestes peces i que també acompanyava el grup local de la secció femenina en les seves actuacions. El folclore a la vila de Sant Mateu va començar a adquirir rellevància quan cap a l'any 1945 va guanyar el Ball Pla el primer premi del concurs provincial i el segon premi a nivell nacional dels cors i danses de la secció femenina. Avui ballarem el Ball Pla, la xota i el fandango de la rondalla de Colau a la manera popular, com es ballava a Sant Mateu amb les passades que s'han conservat al taulí. Cantarem unes seguidilles manxegues recollides a Sant Mateu l'any 1948 per Ricardo Olmos, segons la fitxa del músic, i la va cantar un llaurador anomenat José Prades Pitar, de 51 anys, en aquell moment.